Hola, veïns i veïnes. Tornem a este format, com ja suposareu, per a convidar-vos a tots i a totes a les festes d'agost 2017, que ara prontes van a començar. Els festers i festeres d'agost han preparat una programació inclusiva, oberta, participativa, on n'hi ha hagut la col·laboració de moltes associacions del poble. Els he d'agrair, als festers i festeres, el seu gran treball i donar-los les gràcies en nom de tots nosaltres. Ells són els protagonistes de la festa, i això des d'aquest equip de govern sempre ho hem tingut clar. També vull destacar el treball de la Junta de Moros i Cristians de Castelló, que enguany han preparat els actes molt intensament i de segur van a sorprendre-nos a tots amb aquests actes. I em pare així per felicitar a la nova filada, als marxillencs, que enguany és la primera vegada que eixiran en l'entrada i que de segur ho faran molt bé. Enhorabona per el projecte que heu començat, molta sort per dur-ho endavant i avant avant, marxillencs, que ho fareu molt bé. També vull fer un poc reflexió sobre els moments de convivència en festes. És cert que tots hem de ser tolerants, que arriben festes i és moment d'alegria, de diversió, de soroll. Però això no s'excusa per a no respectar ni els espais ni el descans dels veïns i veïnes. Això ho hem de tindre molt clar, perquè aquest Ajuntament no va a tolerar faltes de respecte ni faltes a la convivència entre els veïns de Castelló. Però bueno, vull acabar convidar-vos a tots a participar en tots els actes que pugueu, que s'apunteu a les paelles, que feu els carrers adornats, que aneu als fanalets, que no vos perdeu l'entrada que va fer-se enguany, que va ser espectacular. I tot això des de la germanor, perquè aquestes són unes festes de tots i totes, en les que tots podem participar. Aquestes són les festes nostres, les vostres, les de tots. Anem a gaudir-les.